El programa Rockin', liderat per Cases de la Música, es tracta d'un projecte perquè els alumnes aprenguin autònomament a tocar instruments de música moderna. Ho fan davant d'un ordinador, com si es tractés d'un joc. Havíem arribat a fer una cosa divertida, que era la música avorrida. Llavors, amb el Rockin', el que intentem és trencar aquest i tornar-lo a fer divertit, que sigui experimental, que tu de seguida, o sigui, el primer que fas és tocar un instrument. Llavors, ja està sonant, ja sona des del primer dia, no? I creiem que això és una part també molt, molt important del projecte. La bateria, el teclat, el baix o la guitarra. El projecte Rockin' permet que els alumnes aprenguin a tocar cançons amb un d'aquests instruments en tan sols un any. El projecte va néixer a 7 instituts i aquest any ja són 22 els centres de secundària que l'han posat en marxa. Un d'ells és l'Institut 6 de Manresa, un centre que treballa per projectes. En aquest centre, tots els alumnes de primer de l'ESO passen per aquest programa i a partir de segon de secundària és una assignatura optativa que els alumnes poden triar. El que fa l'alumnat és que llavors allà té la cançó carregada dins del programa i a partir d'aquí doncs poden anar practicant la... doncs, diverses vegades i, a més, el propi programa és el que els va dient quina part han fet bé, quina part han fet malament, on s'han equivocat. Fins i tot et permet jugar amb programar un tros i anar repetint aquell tros que costa més. Vull dir, tens diferents maneres d'anar-t'ho adaptant. La Lola Vallejo, de 12 anys, és una de les alumnes que participa en el programa. Cursa primer de secundària i mai abans havia tocat un instrument. Ha triat el teclat i admet que ha descobert una gran afició i li agrada tant que es planteja fer-ho més. De fet, tant professors com impulsors del projecte estan d'acord en la importància que té la música en l'etapa de l'adolescència, tal i com explica la Lola Vallejo. A mi la música, jo escolto bastant de música, m'agrada molt i m'ajuda molt. No sé, els dies que pues, estic més baixa, pues, em poso música més animada i m'agrada. O a vegades necessito música més tranquil·la i m'ajuda a calmar el meu estat. Els resultats amb aquest sistema són molt ràpids. Els aprenentatges són a pas de gegant. Aquest és un dels objectius de l'assignatura, assegurar la importància que tots els nens tinguin contacte amb la música com a llenguatge universal que és.